Jo vaig anar al que es va crear, al Milà i Fontanals, que era el carrer dels Àngels, a la inauguració. Jo vaig anar i el vaig ser del grup que va, el grup escolar, o sigui que es va inaugurar, que hi havia de directora doña Rosa Sensat, que havia sigut professora de l'Institut d'Escola. Tot ho teníem gratuït, tot, els llapisos, els llibres es quedaven també a l'escola, o sigui que no era... Però després ens quedàvem també a dinar, i també era gratuït, però ens quedàvem a dinar uns quants, o sigui, els que havien agafat un informe del barri, els que tenien pocs recursos, els que eren, per exemple, que no tenien el pare, com jo, o, en fi, o els més necessitats. Aquests es quedaven a dinar. És una de les vivències, més, un temps i unes les vivències més boniques que tinc i el temps viscut més maco. Al començar la guerra em van traslladar a l'escola Milà i Fontanals, que estava en el carrer, i encara existeix, en el carrer dels Àngels. En aquella escola, des de França, enviaven llet en pols. Això ja quan portàvem un temps de guerra, i tothom anava passant gana. Bueno, i en aquesta escola, doncs, cada matí ens donaven un bol, que a mi em semblava molt gran, ara no sé com seria en realitat, de llet. La meva germana, com que també anava a la mateixa escola, i era de les grans, ja era dels últims cursos, doncs li tocava de tant en tant repartir la llet. Aquell dia jo tenia reacció doble. Clar, el germanet, doncs, repetia, no? Quan era un altre, no, un bol sol. Allò ens va ajudar molt, la veritat, perquè la llet a casa no la vèiem. Jo vaig entrar a l'Escola del Mar als 7 anys. I això devia ser a l'any 30, que encara hi havia la dictadura de Primo de Rivera. Vaig sortir el 38, el 37, em sembla. Als 14 anys em van dir que ja m'havia acabat el curs escolar. Els grups escolars eren edificis on s'impartien classes a la canalla. Des de, no sé, des dels 4 anys fins als 14. I eren edificis singulars, sols, que en queden. Treballaven independentment, cadascú era un grup. Era un edifici singular de fusta, tot d'una peça, i estava a la Barceloneta, a la platja dels pescadors, que en deien. Hi havia unes reixes, tot al baix del primer pis, diguéssim, o la planta baixa, hi havia una reixa que donava al carrer. I l'aigua entrava per sota i sortia pel carrer. Era com una U oberta. Vol dir que era plana del mig, i tenia una ala una mica inclinada i una altra ala una mica inclinada. És a dir, tot l'edifici era una vidriera. És a dir, ho veies tot. El mar i el temps que feia i tot. I cada classe tenia molta ventilació. Ja dic, l'edifici era de fusta, de totes maneres. És a dir, que no podies ni córrer ni fer soroll, perquè llavors es molestaven els veïns. Allà no hi havia calefacció ni aire condicionat, perquè de fet no necessitàvem. Perquè tocava el sol tot el dia. A la vora, a la dreta, hi havia unes classes i el menjador. I a l'esquerra hi havia unes altres classes i hi havia una màquina de rentar roba, que rentaven els trajos de bany i les estovalles i les coses que eren de roba. L'ensenyança era, ja dic, es basava en les idees modernes de Ferrer i Guàrdia i de Montessori. I era... no ens basàvem en cap programa. Hi havia programes de Madrid, com sempre, però allà passàvem una mica per alt. El professor era un professor, era una persona de molt de respecte, ens ensenyava molt,
però no es posava en res, en aspecte polític. Ells només estava en l'aspecte pedagògic, i no ens influenciaven en res. I dic, si no ens ensenyaven ni la història. La història de Catalunya no ens va ensenyar. Perquè no els diguessin que eren separatistes, no ensenyaven la història de Catalunya. Però nosaltres sabíem igual. Doncs mira, a l'entrada, ja dic, a planta baixa, hi havia, a la dreta, hi havia el menjador. Els 230 nanos o 35 que hi havia. Allà ens donaven el dinar. I el dinar el feien. No hi havia res precuinat, ni res que s'hi assemblés. Teníem les màquines de rentar roba, un vestuari, anàvem nens i nenes, però a l'hora del pat, del vestir-te, t'havies de canviar de roba, la roba de carrer, te la canviaves i posaves uns davantals. Anàvem amb uns davantals. A dalt, com si fóssim de la porta, a dalt, hi havia una sala molt gran, que hi havia una biblioteca. L'havien format amb diners dels nanos que portàvem cada setmana, o cada 15 dies, no me'n recordo, ja, que ha passat tants anys, això. Un relet, 25 cèntims. Hi havia una persona, una noia, un noi, depèn de què li tocava, que recollia aquells diners i anaven amb una professora i aleshores anaven i compraven llibres. O sigui que aquella biblioteca estava formada, quan jo vaig ser-hi, per 1.100 i pico de llibres, comprats pels nanos, com si diguéssim. Normalment eren famílies obreres i molts eren de la mateixa Barceloneta, per fer-les, diguéssim, accessibles, no? Perquè no hi havia transport escolar, tampoc. El transport escolar era el transport gratuït, però de l'Ajuntament, de la ciutat. Ens vam posar fent la Índia a la paret i el professor preguntava amb un, per exemple, una xifra de multiplicar o una de lectura o del que sigui. I el segon contestava. Si contestava bé, doncs bé, quedava tot igual. Si contestava malament, el tercer passava a davant, no davant, a davant del que no sabia contestar. Quedaven saltejats i quedaven d'una manera repartits per capacitats. L'escola estava regentada amb tres colors, com si diguéssim, tres grups o tres partits, digui com vulguis. No en dèiem partits nosaltres, llavors. Dèiem colors. El blanc era un color, el verd i el blau. Eren tres colors que estaven sempre en competició. Però a més aquests colors, de cara de classe, estaven repetits a totes les classes. Els colors eren com grups. Les classes, com si diguéssim, eren uns 30 nanos o 32, no sé. I cada 10 en un color. De manera que fem competicions entre nosaltres sobre tot. Tot, competíem amb tot. Amb els treballs, amb l'estudi, amb els jocs, tot. Tot era una competició. Fes un treball bé, donant un punt, una nota, bona nota. El feies malament i el perdies. Cada 15 dies es formaven càrrecs nous. És a dir, que es nombraven càrrecs que podia ser el president o el vicepresident, el cronista, el bibliotecari. Resulta que de la classe dels 30 nanos, tots més o menys tenien una feina o altra. El president era el que havia tingut més bons punts. El cronista, per exemple, també. I els altres càrrecs ja eren per
anant repartits. De les activitats que es feien allà, si les feies bé, et donaven uns punts. I si es feies malament, t'entraven. Aquest sistema de punts el feia fer més competitiu. T'havies de comportar bé pel grup. Mira, el president era el que es cuidava quan el mestre no hi era. Era l'ordre, diguéssim. El vicepresident quan substituïa o ajudava el president. El cronista feia la crònica del dia. Avui que no passa res, avui ha passat això, ha passat allò, avui hem vingut a sobre netes. Això ho posàvem a la crònica. Hem vist les primeres orenetes. Avui ha plogut molt, o ha fet xàfec. El del servei d'higiene era el que es cuidava de la neteja, del menjador i de la classe, que estiguessin les coses ben posades, ben ordenades. Si aquests nanos d'encàrrec feien alguna cosa mal feta, tenien faltes. Per exemple, el president l'altre dia doncs, va passar l'escala corrent i feia soroll. Això és una falta. Miram els aparells, les temperatures, la direcció del vent, la velocitat del vent, i una sèrie de coses, la temperatura de l'aigua del mar. El bibliotecari, sí, es cuidava dels llibres. Quan anaves a buscar llibres nous, bueno, llibres per poder llegir, te'ls podies endur a casa. A més de dir-ho amb un encarregat que hi havia allà, que era bibliotecari també, figura, també ha elegit, no? Recordo molt el cronista. De cronista en vaig ser diverses vegades, però de presidents i això no. En l'última classe ja formàvem un cos cerimonial, que era perquè venien moltes visites allà, a visitar l'escola. I aquest cos cerimonial eren nombrats, formaven un grup a part, com si diguéssim, per ensenyar l'escola. Venien visites de tota mena. Allà hi havia hagut visites polítiques d'escoles, d'altres escoles i d'altres països. Jo tinc entès que va venir l'Einstein, va venir allà. Però jo no el vaig veure, va ser abans. Cada classe tenia nois i nois junts. En un colònic podia haver més d'uns, més d'un altre. Però quedaven compensades. Els horaris era cada dia, tots els dies de la setmana, menys el dissabte i el diumenge. Després el berenar era donar un tros de pa i una presa de xocolata. I això el sortir, ja, te la menjaves ja pel carrer, com aquell que diu. Els llibres també eren gratuïts, els de lectura. Tenien uns quants llibres que eren com uns llibres petits, de 50 pàgines, que era un de gramàtica, un d'aritmètica i un de geografia i l'altre de geometria, sí. Eren així. Eren de l'escola. Els traiem i els posàvem de l'armari quan convenia fer una classe d'una cosa o d'una altra. No hi havia ni gomes d'esborrar ni tinta, res de tinta. Que quan t'equivocaves, doncs, t'aixaves i avall. I les llibretes estan plenes de gargots. Els nois duien una forma igual que les noies, però era diferent el teixit. El teixit dels nois era de blanc amb ratlles blaves, finetes. I el de les nenes era ratlles blaves també, però més grosses. Es distingien perquè eren diferents. I les espardenyes. Era l'únic que pagaves perquè el de més no. Nosaltres sempre havíem après el català,
i el castellà junts. Allà donaven molta importància al llenguatge. Nosaltres havíem d'aprendre a llegir i a escriure bé, tant en català com en castellà. L'aritmètica bàsica fins a la regla de tres. Sumar, restar, multiplicar, dividir i una mica de trencats. Gramàtica, bueno, i també fèiem geografia, però llegíem molt. I això fa que al llegir molt, per exemple, els llibres d'en Juli Verne els teníem quasi bé tots. No ens ensenyaven revisió quan jo hi era. L'ensenyança era molt oberta. Fèiem molts treballs, moltes cròniques, molts resums, moltes traduccions. Nosaltres fèiem, llegíem un llibre i fèiem un comentari. Aquest comentari el fèiem escrit i el llegíem en veu alta davant de la classe. No fèiem exàmens. A mi no m'havien examinat mai de res. En aquella època érem molt obedients. I el que deia el mestre era sagrat, com el que deia la família. Ara, si algun dia feies alguna, també et castigava. No s'ensenyava pagant, s'ensenyava amb altres coses. L'escola sembla que sigui de risa, però era un altre món. A pensar, a sentir les coses i estimar-les. M'ha ensenyat a que les coses tenen un valor i s'han de conservar i s'han d'estimar, perquè no pot ser d'altra manera, no sé. L'escola del mar me'n recordo de moltes coses. I coses que no me'n recordo de les altres escoles, eh? Perquè jo després he anat a l'escola de formació professional i no recordo de res. Sí, el que ens ensenyaven més mecànica, ajustatges i coses d'aquestes, sí. Però d'una escola de formació com aquella, no. Aquella escola va ser modèlica. Per mi i per molts, perquè encara se'n parla. De tant en tant surten articles als diaris que parlen de l'Escola del Mar. Quan tu es veu un vigilant que hi havia la nit, perquè això va ser a quarts de vuit, es veu. Ja no hi havia classes, eh? A Montjuïc hi havia un pavelló, que després el van tirar a terra, que era molt petit, que hi va enviar l'Escola del Mar per por dels bombardejos. I aquest pavelló, he dit que era molt petit, i era molt petit, només hi havia els 230 nanos de l'escola que hi eren, devia veure que l'omplien. Després ho van passar al Guinardó. Encara hi és ara. A Milà i Fontanals hi havia uns professors que havien estat amb la meva germana i el professorat, de com ho explicava la meva germana, de lo bons que eren, de lo simpàtics, de lo bé que explicaven, el que vaig viure jo va ser girar la moneda. Els professors, els antics, estaven amargats. Jo ho vaig veure després, eh? Aleshores ens repel·lien una mica. I era per això, perquè es van veure obligats, després d'uns anys d'explicar lliurement, amb una educació general ètica, a tenir que explicar los valores del movimiento nacional. Ens tenien que aprendre de memòria la llista dels Reis Gots, que no sé si n'hi havia 30 i pico. Encara me'n recordo del Bamba i el Recesvinto. Ens tenien que aprendre. Els Reis Catòlics eren sagrats, perquè va ser la unificació d'Espanya, els Reis Catòlics. El descobriment d'Amèrica, el més important que s'havia donat mai en el món, més que qualsevol altre invent.
En fi, l'educació era molt pobra. Els divendres a la tarda teníem història sagrada. Cada divendres a la tarda, història sagrada. Els dissabtes al matí, passar el rosari. O sigui, que era una tarda i un matí que no s'aprenia res d'important. A banda d'això, a l'entrar a classe a les 9 del matí, entràvem directament no a la classe, sinó al pati. I al pati, doncs, cantàvem el Cara al Sol, tots en allà formats com si fóssim soldats. Aleshores pujàvem a la classe, a l'aula, i en allà teníem que resar el Pare Nostre, l'Ave Maria, i no sé, bueno, les tres oracions aquestes més curtetes, afortunadament, i després de tota aquesta parafernàlia, doncs, començaven les lliçons. No sé si perquè jo no donava més de sí, o perquè no s'ensenyava tampoc més. Quan vaig sortir de l'escola als 14 anys, doncs sabia llegir i escriure, sí, això sí, perfectament, però també molt gràcies a la meva mare. I de matemàtiques, les quatre regles, i la regla de tres, simple. D'aquí ja no vaig passar. D'història, el que he dit abans, els reis catòlics, el descobriment d'Amèrica, i d'aquí tampoc es passava. Geografia, sí, els rius d'Espanya ens els feien repetir una vegada darrere l'altra, o sigui, tot lo d'Espanya, els rius, les muntanyes, les capitals, ens teníem que aprendre les províncies de memòria, sí. En fi, l'educació, almenys en els col·legis nacionals, era bastant deficient. Desconec com seria l'altre, no? Els col·legis religiosos, suposo que serien una altra cosa, però sempre dintre dels paràmetres que marcava el Movimiento Nacional, que era molt restrictiu amb això. L'estar amb el règim franquista, els professors van rebre unes directrius, bueno, ja els directors de l'escola, naturalment, molt estrictes, d'allà no podien sortir. I el que sortia, clar, com que dintre de les criatures, doncs també n'hi havia, en fi, arribàvem a anar a casa seva, tot ho explicàvem, doncs si algun explicava alguna cosa que a un pare no li semblava bé, doncs hi havia repercussions. Per tant, els professors seguien la línia perquè els professors també tenien família i tenien que cuidar d'ella. O sigui que la por era molta i el silenci encara més. I d'allà no se sortia, que és el que impera en un règim dictatorial, no? El terror. El terror, silenciar la gent, que no es bellugui, que tingui por i segueixi les directrius. El Franco, molt bé, eh? Era el salvador de la pàtria, home, i ara era sense ofendre, eh? I la religió, doncs, manava molt. O sigui, ja he dit, els divendres història sagrada, els dissabtes rosari i més cosa clerical, ens feien anar a confessar per obligació. Que, imagina't tu, criatures, a l'acabar la guerra, es va acabar l'abril, i el mes de juny vaig fer 9 anys, i als 10 anys i 11 anys, de què teníem que anar, pobres criatures, a confessar-nos? Les lliçons totes eren en castellà, perquè el règim prohibia parlar en una altra llengua. Els llibres tots eren en castellà. Nosaltres teníem una enciclopèdia, que en allà hi havia totes les matèries, amb una lletra petita, pocs dibuixos, a ploma, molt, molt lletjos i petits, i en allà hi havia, doncs, es començava per les matemàtiques, la geometria, la història, geografia, en fi, totes les matèries, inclosa la història sagrada, també estaven allà. Era un totxo de llibre, de 2 centímetres de gruix,
no gaire gran, 15 per 12 aproximadament, allà tot. Era avorridíssim. I les classes, doncs, l'explicació no era gaire més divertida tampoc, per la raó abans dita de que els professors, doncs, estaven amargats. Aquest era l'únic llibre de text que teníem. Una enciclopèdia. Amb aquest llibre hi havia totes les matèries. Com no podia ser d'una altra manera, començàvem amb educació religiosa, seguíem amb educació patriòtica, amb una foto del caudillo, amb tots els grans conqueridors, el Cid Campeador, aquí el caudillo, santos españoles, San Ignacio de Loyola, Santa Teresa de Jesús, Guzmán el Bueno, Santiago Apóstol. Després passàvem directament a la gramàtica, llengua i literatura espanyoles, sempre. Espanyoles era l'única, era la castellana. Després passaven a l'aritmètica, aquí aritmètica. També la geometria anava barrejada, aquí dintre hi havia aritmètica i geometria amb aquestes pàgines. Història i arte d'Espanya. I parlàvem de les regions, amb poesies també. Galícia, galleguinha maruxina, hija del corregidor. Así cantava Castilla cuando era pequeña yo. Es que Galicia es tan dulce y tiene grato sabor, que su dulzura diluye el ámbito español. Quan jo era petita, o sigui, després de la guerra, hi havia tres tipus d'escoles. El que en deien escuelas nacionales, les escoles religioses i una mena d'escoles que tenien com un llim legal, que eren les acadèmies. Muntar una acadèmia era com muntar un dia un negoci qualsevol. Hi havia uns senyors, que encara no m'ha quedat clar si eren mestres o no, espero que ho fossin, i amb algun pis o amb algun espai una mica gran, muntaven el que es deia una acadèmia. Jo vaig començar a una acadèmia quan tenia 4 anys. Eren només nenes. Quan ja havia passat allà bastants anys, el meu pare em va canviar a una altra acadèmia mixta, on ens ho passàvem molt i molt bé. Vull dir, jo no recordo haver obert un llibre en aquell lloc, sinó jugar, parlar. Ho portàvem unes senyores vestides de negre amb un monyo que clatell, que no lligaven per res amb el tipus d'ensenyament que feien. Llavors el meu pare, com que jo arribava a casa explicant lo bé que m'ho passava i lo bé que m'ho passava, va pensar que allò no era massa bo. I em va portar a una altra acadèmia també. Aquella també era de nenes soles. I no sé per què vaig acabar tornant a la primera acadèmia on havia anat, que estava davant de casa meva, també de nenes soles. L'ensenyament era en castellà. A mi la veritat no em cridava l'atenció, perquè jo sóc filla d'immigrants, de persona vinguda d'Aragó i de la part castellana de València. A casa meva es parlava castellà, els amics dels meus pares parlaven castellà, la meva família parlava castellà. O sigui que a mi a l'escola em parlessin en castellà era el més normal. Dubto que la gran majoria de persones que estiguessin dedicades a l'ensenyament en aquella època tinguessin els més mínims coneixements. Era com jo ara em veig capaç de fer de mestra. Agafo un llibre, m'aprenc les lliçons i intento fer que les meves criatures se les aprenguin de memòria. Això no em sembla tan difícil i és el que feien ells en principi. L'educació nostra, per molt que sigui d'acadèmia, no devia variar tant de la que feia les escoles de monges o de les que feien les escoles nacionals. Les escoles nacionals amb pocs mitjans i amb uns edificis pràcticament destruïts. Potser eren les pitjors, però el tipus d'ensenyament, els llibres i tot el que feien devia ser molt semblant als tres tipus d'escola. Aquests elements eren a totes les escoles, era obligació tenir-ho. Potser no sabien ben bé en aquella època qui era el José Antonio, tenien més clar qui era el Franco,
i qui era Crist, això també. Però era un símbol que estava a totes les escoles, com el mapa d'Espanya, també. Que intentessin polititzar-te, ho intentaven, però no van aconseguir-ho. Després t'has pogut informar, has pogut llegir, has pogut sentir opinions que han trencat i han tirat per terra totes aquelles idees. Que Franco era bo i va salvar Espanya. Bueno, això no s'ho creia ningú en aquella època. A la mà tinc un llibre de contes infantils, claríssim, un mètode de lectura, però és de contes infantils, amb el que, d'una manera molt fina, aquí tenim uns nens vestits de reggaeters, de falangistes, i aquí al darrere tenim una bonica imatge on Pàtria, Falange, Caudillo. Això no ho trobaves, o sigui, anaves mirant el llibre i anaves veient aquestes imatges. Que a mi llavors, no, suposo que no em van fer gaire efecte, però de gran ho he trobat horrible. A la lliçó sisena tenim el caudillo. Para ser caudillo de una nación es necesario poseer cualidades excepcionales que le distingan de sus compatriotas. Así ocurre con nuestro caudillo, excelentísimo señor don Francisco Franco Bahamonde, el cual posee cerebro sereno, inteligente y capaz de organizar un nuevo Estado. Valor reconocido a través de su carrera militar, patriotismo, religiosidad y un corazón bondadoso que cumple al primer español. Los españoles debemos a nuestro caudillo gratitud y obediencia. Y aquí tenemos la foto del caudillo. Encara que fóssim a Catalunya, no hi havia cap tipus de parlar millor o pitjor de Catalunya. Se'n parlava com es podia parlar d'Andalusia o de les Bascongades. Molt de pressa, vull dir, molt, sense explicar gairebé ni literatura. Més aviat accidents geogràfics, rius, cordilleres, però no que cada regió tenia tres diferencials. No, de cap manera. Tot el que recordo de la història era això, que van haver uns reis catòlics boníssims i meravellosos, que van ser Isabel i Fernando, els reis catòlics. El tanto monta, monta tanto, Isabel como Fernando. L'educació d'aquell temps estava molt diferenciada per sexes i es fa servir molt la paraula masclisme, però jo crec que era molt pitjor encara. Era paternalista. O sigui, la dona no estava prou preparada ni ho seria mai per fer feines que podia fer un home. O sigui, pensa que les dones de la meva època podien ser infermeres, mai metges. Llavors, una dona està demostradíssim que pot ser el que ella vulgui ser. Però llavors ens intentàvem fer-nos entendre que la nostra missió a la vida era casar-nos aviat i tenir moltes criatures. Llavors l'ensenyament estava dedicat a que no fossis analfabeta, però sí que cap als 14 anys, que era l'edat on podies començar a treballar, tinguessis uns estudis molt primaris. Per exemple, jo m'he passat moltes tardes de la meva vida cosint, aprenent a cosir. I ens feien fer unes labors, això està fet quan tenia entre 10 i 12 anys, que a cap criatura d'aquesta època se li ocorreria a cap mestre matxacar-la fent labors, que a la llarga servien per ben poc. El que intento transmetre a les noies joves, que nosaltres ens van tallar la possibilitat de fer estudis superiors. Jo no sé si hagués pogut ser metgessa o astronauta o fer alguna carrera o mecànica, per què no? Llavors et feien estudiar o en el millor dels casos et deixaven estudiar fins als 14 anys i les noies fèiem una mena de comerç que ens preparava per treballar en una oficina. Les que més, els que tenien la família una mica que tenia possibilitats, podien arribar a fer infermeria, podien arribar a ser mestres, mai a ser metges i mai a ser professores. Jo tinc aquesta idea, que potser és falsa, que hagués pogut fer una carrera universitària.
I l'època i la cultura d'aquell moment ens la va trencar. Els meus pares, que m'estimaven i que només tenien una filla, no els hi va passar mai pel cap que la seva filla pogués anar a la universitat, de cap de les maneres. Jo no tinc cap amiga de la meva edat, cap, que hagi fet una carrera, mai. Cap, no sé, n'hi haurien, perquè la Josefina Castellví, per exemple, que és oceanogràfica i ha fet biologia, és més gran que jo, però en devia haver una entre 10.000, molt poca.